més antics de tota la Serra de Tapuerca, amb unes cronologies que estarien entre 1.100.000 i 1.400.000, 1.500.000 anys. I les pàgines que s'han escrit aquí és perquè l'any 2007 va aparèixer una mandíbula humana associada amb indústria lítica i amb restes amb marques de tall, que tenia una cronologia d'1.200.000. Fins aquell moment, les restes humanes més antigues que hi havia a aquesta banda d'Europa estaven al voltant de 800.000 anys, a Grandolina. I després, l'any 2021, va aparèixer el nivell 7, 2 metres per sota d'aquest que havíem trobat d'1.200.000, va aparèixer un fragment de cara d'un homínid que ara mateix està en fase d'estudi i que veurem qui és finalment aquest homínid. Quan dius qui és, també no sabem quina espècie és, no? Per aquí recordem, i ara recordem en Juan José Pedro, que hi era, quan fa 30 anys, un mes de juliol, com ara, es va descobrir aquí Homo antecessor, una nova espècie, però aquest no sabem ni quina espècie és. No, aquest no sabem de moment quina espècie és. La mandíbula, quan va sortir, era un fragment molt petit, on no tenia morfologia diagnòstica que ens permetés saber si era un antecessor o no és un antecessor, i ara la cara que tenim més tros, l'estudi que s'està fent dels paleoantropòlegs, doncs esperem que puguem saber si realment estem parlant d'un antecessor una mica més antic o d'un altre homínid. Pedro, què estan fent els companys aquí baix? Perquè veig una capa molt negra de jaciment. Sí, ese es un estrato del nivel 7. Es el mismo nivel, el nivel 7, donde apareció el fósil humano, este fósil humano que comentaba hace un momentito Rosa, solo que esta capa, ahora concretamente este estrato negro, está por debajo de donde apareció el fósil. Es una capa que estamos intentando reseguir a lo largo de la superficie del yacimiento, que nos permite relacionar esta parte inferior del yacimiento con esta parte de aquí, la parte que tiene una mayor pendiente. Entonces, a nivel arqueológico, esta capa negra no presenta material, no hemos encontrado material arqueológico, pero es interesante porque nos permite relacionar las dos zonas del yacimiento. Fa 30 anys que feies, un dia com aquesta setmana va fer 30 anys, ¿no? Sí, el día 8 de julio hizo 30 años. En 1994, el 8 de julio, apareció el primer fósil de lo que después, al cabo de un tiempo, bautizaron nuestros colegas paleoantropólogos como Homo antecessor, esa nueva especie. En aquel momento, el fósil más antiguo de Europa. Como ha dicho antes Rosa, bueno, aquí ahora en Elefante tenemos los fósiles seguramente más antiguos de Europa. Com va ser aquell moment? Perquè parlem de l'any 1984. 94. Només hi havia una càmera fotogràfica, ¿no? Una única cámara fotográfica, y el fotógrafo tampoco estaba en aquel momento allá, ¿no? No, ten en cuenta que nosotros en ese momento estábamos haciendo un pequeño sondeo en Grandolina, intentando avanzar hacia los niveles inferiores del yacimiento, con el objetivo básicamente de demostrar que en los niveles más bajos de Dolina había ocupación antrópica, había ocupación humana. La verdad es que esperábamos encontrar herramientas líticas, restos de fauna en esos niveles inferiores. Y el objetivo era, como te decía, demostrar que en Europa había una ocupación anterior como mínimo al 500.000 de años. En ese contexto, en ese momento, a finales de los años 80, a principios de los 90, había en Europa dos grandes grupos, digamos, de científicos. Unos que pensaban que el primer poblamiento de Europa como máximo era de 500.000 años, y otro grupo, en el que nos incluíamos nosotros, que pensábamos que el poblamiento de Europa era mucho más antiguo, que era como mínimo más antiguo de 800.000 años. Y el objetivo un poco de hacer ese sondeo era entrar en los niveles más antiguos de Grandolina para encontrar allí material arqueológico que nos permitiera demostrar que ese poblamiento de Europa era más antiguo de 800.000 años. Y el hallazgo de ese primer fósil humano el 8 de julio fue una sorpresa realmente. No esperábamos encontrar un fósil humano. Íbamos extrayendo herramientas líticas, restos de fauna, y fue una gran sorpresa. Por eso fue más impactante la experiencia de encontrar ese fósil. Y los que vinieron después, claro, fue un continuo de aparición de fósiles humanos a partir de ese día. La fotografia de José María Bermúdez de Castro, que ho hem vist ara a l'entrar aquí al jaciment, en blanc i negre, perquè portava un carret en blanc i negre perquè volia fer proves per aquí per la sierra, ¿no? Sí. Y no solo la foto, porque es que fa la foto, ¿no? Sí. Después hay otra foto también abajo al pie de la Grandolina, donde está todos los que excavábamos en ese momento en la trinchera. Sí, de hecho, José María, en el momento en que salió ese primer diente, no estaba allí presente. Estaba haciendo fotos por la sierra y viendo otros sitios, y estuvimos ahí esperando a que llegara él para que nos confirmara que realmente era un diente humano. Y sí, cuando llegó ya nos lo confirmó al cabo de un momento, pues
un momento de alegría enorme, claro. Los felices se nos ven las caras ahí después en la foto general que aparece al pie de la Grandolina. Estamos con una gran sonrisa y bueno, fue una campaña inolvidable, claro. Tu també hi eres, Rosa, no? Hi eres? Sí, jo hi era, el que passa que jo hi era amb un altre nivellet. Clar, era el meu segon any d'excavació a Tapuerca, el primer any va ser l'any 93, i jo estava excavant, com la majoria de gent de l'equip, estàvem excavant a galeria, el jaciment de galeria. Però com diu el José Pedro, és a dir, el grup que excavava a Dolina era un grup de, no sé si veu ser 7, 8, Menos. Creo que éramos 5 o 6. Sí. Que ja havien, a més, això va sortir el 8 de juliol, però ell des del mes de juny que estaven excavant, és a dir, era una feina, a més, amb certs nivells que van travessar molt dura, perquè hi havia nivells molt... És a dir, ara tothom recorda que que es va trobar el fòssil, que és molt important, és el més important, però també és veritat que fins que van arribar allí, aquell equip van estar picant molts nivells que eren molt durs, que tenien moltes concrecions fins a poder arribar a aquest nivell 6. I nosaltres després vam arribar a l'1 de juliol, ells ja portaven 15 dies treballant pràcticament, i nosaltres vam viure, com deia el José, no? Amb l'alegria de quan ells ja van confirmar que ho era, i ja, clar, l'alegria de tots a trinxera amb aquesta foto que recordava el José a peu de trinxera. Sí, sí. Espècie extinta, l'homo antecessor, no? Com els cromañons, els nostres primers homo sapiens que van anar cap a Europa. Quina relació té amb nosaltres? Antecesor. Bueno, esa es una pregunta difícil, ¿eh? Eso es una pregunta difícil. Ni Rosa ni yo somos paleoantropólogos. Y yo creo que todavía no está muy claro qué relación pudieron tener, no tanto antecesor, sino los supuestos descendientes de antecesor, qué contribución pudieron tener a las poblaciones que luego llegaron a Europa. Quizás escasa, teniendo en cuenta que luego hubo diversas oleadas de otras especies que fueron llegando a Europa, que fueron poblando Europa. Después del antecesor aquí tenemos a los heidelbergensis o preneandertales, después los neandertales y después llegan al final los sapiens, nuestra especie. ¿Qué relación pueden tener esos antecesores de hace 850.000 años con los que vienen luego? Pues no lo sé, sinceramente. Aquí ese es un tema muy interesante. Si realmente esos antecesores se extinguieron, que es lo más probable, o si pudieron tener algún contacto con grupos humanos que pudieron llegar aquí pues hace 600.000, 500.000 años. Si es así, parece que no queda muy claro. Es decir, yo creo que seguramente se extinguieron, esos antecesores desaparecieron y luego el continente fue poblado por otras especies que fueron llegando aquí. Sí, bueno, és el que diu el José, no? Nosaltres no som paleoantropòlegs. Quan es va publicar l'espècie es va fer un plantejament d'una filogènia en la qual antecessor fos un avantpassat comú entre neandertals i sapiens, és a dir, que passessin a ser, perquè aquí teníem un problema que era que on es col·locaven aquests neandertals i preneandertals o heidelbergensis en relació a sapiens, es buscava aquest punt comú. Antecessor té una dentició molt antiga, o sigui, que recorda espècies molt antigues africanes, però també té una cara molt moderna, una cara molt sapiens, per dir-ho d'alguna manera, i això és el que va plantejar els paleoantropòlegs de l'equip, que podria ser un punt comú, un avantpassat comú entre els sapiens i els neandertals, és a dir, que els antecessors que s'haguessin quedat a Àfrica haguessin evolucionat cap a sàpiens i els antecessors que haguessin arribat aquí haguessin evolucionat cap a preneandertals o neandertals. El que passa que això, la publicació deu tenir 25 anys i des dels 25 anys fins ara això s'ha anat discutint molt, és el que deia el José Pedro, no? És un meló que en aquell moment es va obrir i que ha anat tenint discussions molt diverses de si també ara a més s'obre tot el camp d'Àsia, que Àsia, Xina, poder estudiar fòssils de Xina, que estava tancada la Xina fins fa 4 dies, també està obrint un camp molt important. Llavors, bueno, és un moment de molta discussió en relació amb això. Sí. Europa és molt petita en relació amb Euràsia, sí, ¿no? Es como es un apéndice de Asia en realidad. Sí, es pequeñita comparado con... Es que Europa prácticamente es como China solo. O sea, China, lo que decía Rosa, está ofreciendo en los últimos años una cantidad de yacimientos de fósiles espectaculares. O sea que
Y lo interesante es que es esto, que se ha generado una discusión sobre cuál es el papel de antecesor, qué representa antecesor en el contexto de la paleoantropología mundial. Y eso es súper interesante. Lo que pasa es que todavía no tenemos muchas respuestas a esa hipótesis que se planteó de posible antepasado común de neandertales y de humanos anatómicamente modernos. Falta registro paleoantropológico en Europa entre pues, los 850.000 y el medio millón de años aproximadamente. Si encontramos en un futuro fósiles en Europa con unas cronologías ahí pues entre los 800.000 y los 600.000, quizás sepamos un poquito más de cuál es posiblemente la relación entre antecesor y los europeos que llegan luego, pues, los que se establecen aquí luego. Estem a un jaciment, estem a Cima Elefante, ara hi ha com un moviment per aquí perquè esteu fent la pausa, no?, per esmorzar. Sí, és que estaven, bueno, hem enganxat la pausa d'esmorzar i estaven una mica allí, que si sortim o no sortim, però sí, anem cap a esmorzar, bueno, ja van tirant amunt cap a esmorzar, sí. Teniu tecnologia aquí, perquè he vist un portàtil, he vist una impressora, per algun lloc deu haver un allà, veig el radar, no? Sí, aquí tenim l'estació. L'estació el que fa és donar-nos les coordenades, és a dir, l'estació es comunica amb el prisma a través de la wifi que tenim aquí, llavors ens dona les coordenades, quan coordenem els materials, és a dir, quan posem la posició concreta que té cada material dintre del jaciment, aquestes dades entren, tenim una PDA on s'entren les dades que van directe a l'ordenador i ens surt també una etiqueta amb aquesta informació que és la que posem dintre la bossa on guardem el fòssil que trobem. I després a la tarda al laboratori doncs tot això es revisa, es renta, es sigla i s'estudia, es fa un primer estudi. Quan vau començar no hi havia tanta tecnologia. No, de fet, ara no. tots sou doctorants ja o doctorats. Aquí heu fet carrera pràcticament a Tapuerca, Sí, ¿no? Y sí, quan sí, vau començar sí. no era així. No, era más rudimentario todo. Sí, no teníamos la estación total, no teníamos aquí ordenadores, todo lo apuntábamos a mano, con un metro, tomábamos las coordenadas, con un nivel de agua, la profundidad con respecto a nuestro nivel cero del yacimiento y después pasábamos por las tardes todas esas hojas que tenían, donde teníamos la información apuntada con bolígrafo, con lápiz, la pasábamos por las tardes al ordenador en el laboratorio. Pasábamos horas copiando lo que habíamos escrito en nuestras hojas de campo durante la mañana al ordenador. Sí, era muy diferente. Sí. Era així, Rosa? Sí, això, vaja. Jo crec que un dels grans avanços que han fet és el no tenir que teclejar tota la... Perquè, a més, també elimines un error humà. Clar, aquí ho apuntàvem al paper i després, posteriorment, al laboratori ho teclejàvem. És a dir, que tens un punt més també d'error humà i, a més, l'estació, l'avantatge que té és que a vegades, com veieu, nosaltres estem excavant per quadrícules i a vegades doncs, et pots equivocar i no saber ben bé en quina quadrícula estàs i el que fa l'estació és et dona et diu amb precisió on estàs, no? És a dir, aquell error que podríem fer, doncs mira, no sé si estic a E24 o E25 i podies haver escrit i potser malament, l'estació et diu exactament on ets. I això sí, és un gran avantatge. Última pregunta que heu d'esmorzar. ¿Antecesor era caníbal? ¿Qué se le de ell? Por lo menos, eso Rosa lo sabrá mucho mejor que yo, porque lo he estudiado, pero por lo menos fue canibalizado. Sí. Lo que sí sabemos es que los fósiles de antecesor tienen una cantidad enorme de marcas de corte, de mordeduras, o sea que alguien se los comió. Otros antecesors, seguramente, claro, pues muy probablemente. Sí. Sí, aquest és efectivament. Això, el que sabem és això, que Antecesor presenta marques de tall, pràcticament totes les restes d'Antecesor presenten marques de tall, mossegades, fracturacions antròpiques, igual, és a dir, molt similar tot amb la resta de materials que hi ha al nivell 6, que també hi ha restes d'altra fauna, és a dir, estan barrejats, no estem parlant de res ritual ni res així, però com diu el José, efectivament, Antecesor està canibalitzat i el més parsimoniós és pensar que l'espècie que hi ha aquí és Antecesor, en aquella cronologia, llavors serien altres grups que els han canibalitzat, els que estaven aquí a TD6. Ara sí, última pregunta. Què preveieu trobar aquí com a esperit de la campanya? Bueno, siempre la esperanza es encontrar pues, más herramientas líticas, más restos de fauna y, ¿por qué no?, algún fósil más, algún fósil humano más. Pero bueno, esa es la esperanza siempre. Este es un yacimiento que da muchas sorpresas,
que además cuando menos lo esperas aparece un fósil o aparece una herramienta lítica o un resto de fauna con marcas de corte, o sea que es un poco sorpresa, ¿no? Pero siempre las máximas expectativas. De momento lo que sí ya nos aparece es material arqueológico, o sea, básicamente fauna, básicamente restos de fauna, eso sí que ya nos está apareciendo. Josep Pedro Rodríguez, gràcies per obrir les portes avui d'aquest jaciment Cima Elefant i també a Rosa Web. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.